Doncs davant de la, de la informació, la notícia preu de la cadena SER, dir que el Futbol Club Barcelona en el passat havia contractat els serveis d'un consultor extern per informes tècnics sobre jugadors de categories inferiors de l'estat espanyol. I, a més a més, addicionalment, aquest mateix consultor extern feia assessorament arbitral, molt normal en els grans clubs com sempre s'ha vingut fent. De fet, l'assessorament arbitral avui per avui el tenim doncs, ja internalitzat i eh, dins de l'organigrama del club està assignat a l'àrea de futbol amb tota normalitat. Mireu, eh, la notícia, doncs, eh, la veritat és que sobta i no és casualitat que surti ara. I eh, per part del Futbol Club Barcelona, el que sí que vull comunicar és qualsevol interpretació capciosa, tendenciosa, i que insinuï coses que no són, doncs rebrà la resposta eh, proporcional i adequada del club. I, per tant, ens reservem totes les accions que calguin per defensar la honorabilitat i els interessos del Futbol Club Barcelona. I dir molt clar, culers, no és casualitat que surti ara aquesta informació o informacions d'aquest tipus eh en aquests moments que el Barça va bé, no és casualitat.